Molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo de Let's Play, el segon episodi. Alguns ja em vau dir que volíeu que la criatura aprengués a volar, que li fiqués ales i això. Altres que la fes omnívora, ara per exemple és herbívora. Llavors pues, farem algunes missions i aconseguirem les parts que hi ha. A veure, primer menjarem una miqueta amb la nostra criatura, amb tres ulls. Els tres ulls m'agraden i crec que els deixaré per tota la... per tota la sèrie. Aviam, què tenim per aquí? Anem a buscar. Ja tenim alguna criatura, doncs anem-la a buscar. Salti tranqui. Anem a focus amistosos primer i després potser ja atacarem. Una nova espècie, sí, però està al mig. Tonteries. L'actitud, bla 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 bla, aviam, així, sí. Vinga, va. Cantar, cantem. Fer amics ens fa més intel·ligents. Prenc nota. Un altre sentit d'aquí. I també canta. Va, aquí són amics, bé. I ara aquest. Tu, adéu. I un altre. Vale. Què més? Ara són els meus aliats. Jo he vist per aquí... un planeta! Vale, hem trobat un peu per mi que veig. Llamada d'apareamiento, sí, però ara mateix no tinc peces, no, per fer. Tinc molt poques, anem a buscar una altra. Una altra d'això, tornem cap aquí, anem a buscar l'altra. Això no corre? Ah, sí, sí, corre. Nyau. Saludos. Alfa Gomo. Aquest és més llarg. Més llarg. Mira, ja som amics d'un d'aquests. Un ull. Escrutinoco. Mare de Déu. No, no, que els que han fet el geó d'Intela, o sigui, imaginació al poder. Vale, i ara l'altre. Vale, això de començar a fer amics és una miqueta avorrit, així que ens hem de parar. Sí, és més intel·ligent. Guai. Ah, podem tenir un aliat, no? Una motxilla. Bueno, per això, doncs, com que és més... és bastant llarg això, el procés, que pararé i... serà, bueno, continuaré quan tinc una miqueta més d'experiència. Així que, fins ara. Bueno, he adelantat bastant, he fet alguns amiguets, m'he trobat una espècie de criatura que m'ha volgut matar. I he hagut de fugir, són uns que estan per aquí baix. I bueno, doncs ha arribat l'hora d'aparellar-se. Ara posarà l'ou. Vale. Oig. Ah, bueno, no. Vaya pedazo de huevo. Molt bé, doncs ens tocarà fer les parts, aviam. Sí, sí, el criador de criatures, vale. Primer, les boques. Les boques aquestes d'aquí són les somnívores, però és que només em surten d'aquestes, llavors... no puc canviar-li la dieta ara. No sé si en algun futur es podrà canviar, se'm cauen els cascos. Llavors què li col·loquem? Li col·loquem aquesta perquè pugui atacar o no? No sé, bueno, com que es poden canviar les boques, jo col·locaré aquesta. Després vosaltres decidiu què nassos li voleu fer. L'or no està malament, no? Aviam si li traiem... això de moment és que li deixem. Vale, les boques ja les tenim. Algun ull? Aviam què li fiquem dels ulls. Hòstia, aquests ulls estan requete guapíssims, no? Li canviem aquest ull? Li fotem aquest ull? Va, li veig a... o no, li deixem aquests ulls, va. Aquests ulls no els tocaré mai.
Ahí. Sí, ens miren bé? Sí, ens miren bé, però els col·locaré cap amunt. Ahí. Uah, com mola. L'ull aquest, aquí, així. Toma. Vale, que guapo. Vale, braços. Li fotem braços o encara no? Jo no li ficaria encara. De mans, mira, tenim aquí les mans ja fetes. Peus. Quins peus li fotem? Baile. Baile. Jo li col·locaria aquestes, les caminapalmes o caracolípedo. Bé, caracolípedo volaria, no? O no? Va, jo li agafo el caracolípedo aquest i li fem les potes més petites, no? Sí. Així, ja ho dic. No, massa separats, no? Estil Tortuga Ninja. Hola, toma de l'arròs. Ja els deixo així. Molt bé, ja tenim per atacar. Què li fotem per atacar? Aviam, això, fora. Golpe 2, salut 2, golpe 2, escupir... Pues jo li faré... cargar, no, jo li faré un golpe, no? Li fotem... Ah, la cua, la cua, li fotem a la cua. Teu així. Això fora. Ui, ja t'he esprintat. Li faig la cua més gorda, va. Així, així. Ahí. Això i això ho fotem gordo. Això... Buah! Que foti hòsties. Hòstia, com mola. I això, què li fiquem? Que ho arrastri? Sí, així... així mola. Que ho arrastri, va. Què més? Tot es pot canviar, així que tot el que decideixi ara, potser després a ningú li agrada i ho canvio. Aviam, això que quedi... Oh! Oh! Com mola! El deixo així. Vale, li fotem, mira, li traiem això, li fotem el xupetín aquest. Li fotem aquí aquí darrere, va. Mira, tenim canto, oh, tenim moltes coses. Mira, les ales, aquí estan les ales, li traiem això, li fotem les ales. Toma, Jeroma. A unes ales de mosca. La salut, que no falti. Ah, ja té salut, doncs llavors fora. Sprintar, bé, no tenim sprintar, doncs li fotem l'sprintar aquest. Aquí, mira, va, pa. Què més? Salut 2, encanto 2, ja tenim 3. Salto tenim? Sí, salto tenim 2. Salut, encanto 3. Mira, jo, bueno, com que no podem fer res més, de moment, així és com es queda. Vale, anem a ficar les coses. Com li fico? Aviam, el color... Aquest molaria, no? Hòstia, com mola. Vale, aquí, el deixo així. Nyingui. Nyingui. Aviam, què més? Sí, adéu. Ah, que marxen. Vale, això és que han fet la migració. No! Que lleig! Mira que diuen que els fills són superllets quan neixen, però és que aquest s'emporta la palma. Toma! Vale, doncs primer ens farem amic aquest i ens l'emportarem. Vaja, va, vaja. Vale, i és hora d'anar-nos a fer-nos amics. Sí, molt bé, molt bé. Vale, què més? Tenim, aviam. Tenim salto, no? Oh, podem volar! Va, anem a volar. Sí! Està volant! Hosti, com mola, va, anem a fer la migració, bé. Mira, he trobat uns. Teles pájaros. No sé on té, va. Oh, això sí que es canta, mira, això. Cantant la cançó de l'òpera, tot això, mira. Vale, és molt bé, guai. Hem trobat un dip al meu. Vale, ja està, ja ens hem fet amics. Així molt baix.
Vale. ¿Qué més? Tu. Vale, i mira, el que estic veient aquí ja podem emigrar aquí. A la porra del so. Tin, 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 tin. Hala, ja hem emigrat. Tachan. Sí, va, ja està, ja. Vinga, ja hem trobat, trobem més parts. Deixo fora d'aquí. Hòstia, que feus els nens, tio. Oh. Què fan aquests? Que aquests em volen atacar o què? Ai, s'ha enamorat de mi aquella tia. Per tot, per atacar-nos. Vale, cap on anem més? Un altre cop? Mort. Vinga. Vale. Ah, ja hi haurà tot això. Vale, tenim una altra part. Vale, anem a buscar més espècies. Uiiii! Pum! Una altra part. No, no, no el volem matar, volem fer-nos amics. Què fa? Ah, els criden! LOL! Cagada, pastoret! Què dius? Ni fava. Adeu, me'n vaig. Si això és per pujar la muntanya, no? Què passa, què passa, què passa? Que se pot fer mig teu, que... Bé, ja la fota. Ja la fota. Vinga, ja queda allà al final, aconsegueixo les parts i acabarem ja aquestes coses. Aconseguim això, aconseguim això, aconseguim això, més parts. Jo no miro les parts que em toquen, bé, les vaig mirant algunes de reull i ja està, però no miro ningú. I mengem una miqueta que tenim ara. Bueno, se les ha jalat totes aquest. Bueno, pues, en fi, anem a fotre una... Ui! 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 Bueno, pues, en fi, aquest és l'últim vídeo... Ei, ha parat! Hala! Bueno, pues, deixo aquí el vídeo ja. Crec que porto bastant de rato. Ja faré la continuació de l'altra meitat, perquè hem fet més o menys la meitat de la fase de criatura. Deixaré que aneu escollint si el que he fet ho he fet bé, si el que he fet malament ho he fet malament, canvis, si voleu fer més coses, bla bla bla. I ja segurament després de Setmana Santa ja em ficaré a penjar i a fer el següent vídeo, així que teniu una setmaneta per comentar i decidir aviam què comenteu i tot això. I bueno, pues ja està, fins aquí el vídeo d'aquesta setmana i fins després de Setmana Santa. Adéu! Aquesta és bona parella!